És un artista multidisciplinar que fa moltes coses i totes bé. Creador e impulsor de la bandera de la igualtat front la ONU i actualment faller en la falla Zapadors de València. Ell és Eros Recio i Peiró. Gracias por haberme invitado. Enhorabuena a todos los galardonados por el IBET, colaboradores y todo el equipo de acción que hizo posible Discapacitat. Gracias a todos y que queráis de mí. Yo encantada de seguir participando con la falla de Libertad. Gracias. Bueno, per finalitzar, a tots els que heu col·laborat en la creació d'este nou fascicle de la història fallera de nostra comissió, gràcies per estar ací amb nosaltres. Ara ja sou part de nostra falla i nostra història i per a sempre romandreu en les fulles del nostre llibret i nostres cors. I tots els que ens acompanyeu, amics, amigues, familiars dels nostres representants, fallers i falleres, gràcies per estar ací en nosaltres, donant-li la importància que el nostre llibret mereix. A tots i totes us desitgem unes magnífiques falles. Us convidem a vindre a visitar-nos a la nostra carpa durant la festa que ja se'n suma i, sobretot, per favor, feu-li una fulletjada al llibret. Hem intentat fer-ho amb molta cura per a tots vosaltres. No deixeu que es quede sol i trist en un estant omplint-se de pols. Llegiu-lo. Em diuen que Eros també vol dir-vos una cosa. Para ella, moltes gràcies per impulsar la sospechita pica la copiación. Bé, pues ja sense més, amb tot aquest acord de col·laboradors magnífica, vos dono les gràcies per vindre i molt bona nit.